I Esquerra Unida accepta la proposta de Podem de concórrer en una llista unitària a les eleccions autonòmiques i municipals de maig. La decisió l'ha presa el Consell Polític d'esta formació, però encara no és un sí completament definitiu perquè l'última paraula la tindran les bases del partit. Ha sigut durant el debat d'este matí a la Vall d'Uixó, a la Plana Baixa. Esquerra Unida ha aprovat en 2/3 dels vots l'últim document que s'ha posat damunt de la taula. Segons ell, la formació es presentarà juntament amb Podem a les eleccions autonòmiques sota el nom Unides Podem Esquerra Unida. Hem decidit que anem a un acord en Podem i això és de l'inici, en unes determinades condicions, però el que està clar, com no pot ser d'una altra manera en Esquerra Unida, que això se tindrà que aprovar per referèndum per la militància en les properes setmanes. La ratificació serà del 20 al 22 de febrer a través d'internet i el 24 a l'urna. Les candidatures d'Esquerra Unida ocuparan els llocs segon i sext en la llista per València, el quart i el sèptim en la de Castelló, i el tercer i el sèptim en la d'Alacant. Pel que fa a les eleccions municipals, els que decidiran si aniran en una llista conjunta o llistes separades seran els col·lectius locals, encara que es fomentaran els acords de confluència.